Ràdio Sant Feliu, la ràdio que vius. Dimecres 18 de setembre de 2024 comença a Ràdio Sant Feliu el programa L'Alcaldessa Respon. Molt bona tarda. Passen 3 minuts de 2:15 del migdia i sí, esteu escoltant l'Alcaldessa Respon i és que és una de les novetats d'aquesta nova temporada. A partir d'ara el programa es trasllada als dimecres, concretament el tercer dimecres de mes, i també canvia d'horari. Ràdio Sant Feliu emetrà en directe aquest espai de 2:15 del migdia a 2:45 de la tarda. Benvingudes, benvinguts, doncs, al primer programa d'aquesta temporada 2024-2025. Us enviem una salutació ben cordial des dels estudis de Ràdio Sant Feliu a Can Ricard. Al control de so tenim el nostre tècnic, el Manel González, i a la conducció qui us parla, Sílvia Guillén. Fins 2:15 estarem donant resposta a totes aquelles preguntes que ens heu adreçat al programa i que seran respostes en rigorós directe per l'alcaldessa de la nostra ciutat, Lourdes Borrell. Aquí tenim ja aquí els estudis de l'emissora. Bona tarda, Lourdes, i benvinguda. Bona tarda i gràcies per entrar a casa vostra aquest migdia. N'hi ha que començaran a dinar. Sí, alguns estan fent el dinar, altres ja estan asseguts a taula, no? Però els farem companyia durant aquesta estona. Molt bé. Abans de res, si us sembla, us recordem els diferents canals de comunicació que podeu fer servir per participar en aquest espai. Vols fer una pregunta a l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell? Fes-la arribar a les xarxes socials, al correu alcaldessarespon@santfeliu.cat, al telèfon 93 666 69 85 o al WhatsApp 608 183 751. D'entrada, Lourdes, com ha anat aquest estiu? Bé, com a tothom ens va molt bé l'estiu i jo avui feia fins i tot broma, no? Deia, mira que ens costava dir, quina fresqueta fa avui. Perquè és veritat, totes anem ja una mica de màniga. Sí. Però bé, les vacances com a tothom i canvia una mica el panorama i estar per la família, això sempre va bé. I ara de nou començar un nou curs polític, no? Exacte, com a les escoles que van començar la setmana passada i van poder fer les visites i poder anar parlant amb un i l'altre. Encara ens en queden de les de primària, però les anirem visitant. Molt bé. Doncs, donat que som en directe, recordar-vos que encara ens podeu fer arribar les vostres preguntes mentre duri aquest programa. Nosaltres ja ho tenim tot a punt. De fet, tenim un parell de preguntes de calaix perquè no va donar temps a respondre-les al programa del mes de juliol. Ens han quedat pendents, com alguns alumnes tenen alguna pendent, doncs nosaltres teníem dues. Les traurem ara, sí, els que estem al setembre encara. Al setembre encara estem a temps de treure-les. Doncs, si et sembla, Lourdes, comencem. Tenim una pregunta que ens va arribar per correu electrònic el passat juny i que no va entrar al programa de juliol. Ens l'envia l'Ariadna. És una pregunta doble, podríem dir, perquè la pobra va insistir-hi. Va enviar el 13 de juny i després el 12 de setembre. En tot cas, agafem la segona, que és la més recent i que fa referència doncs, a la mateixa qüestió. Diu així: bon dia, mitjançant el present correu volia comentar que a Sant Feliu li faria falta un pavelló esportiu més gran i més oferta educativa, com ara una escola oficial d'idiomes i graus educatius. Per això em preguntava si hi ha previsió de donar-li algun ús d'aquest tipus a la nau de Can Bertran. Gràcies. Bueno, comentar a l'Ariadna que una vegada es van a canviar, que les escoles d'idiomes no ens deixaven a tots els municipis tindre'ls perquè hi havia persones. S'ha sol·licitat també, estàvem esperant també el canvi que tenim ja almenys president i tenim ja els consellers i conselleres, en aquest cas l'Ester Niubó, en el que tenim ja prevista una visita per demanar exactament el que ens està demanant, poder tindre l'oportunitat de tindre escola d'idiomes, tot i que després de la pandèmia ha baixat molt. Si parlem en Cornellà, parlem amb Esplugues, que el que tenim properament ha baixat molt la intensitat, la gent s'ha acostumat a fer-ho ara per internet, que això també és un hàndicap, però ho demanem, igual que tot el tema de formació professional. Tot recordant i que també expliquem que som una ciutat que estem en ple creixement, estem a punt d'arribar als 47.000 habitants, amb tot el tema del soterrament, que tindrem més habitatge, això vol dir que segurament arribarem a 50.000 i això vol dir que hem de tindre
més oportunitats educatives de tots els nivells, igual que també esportives. Llavors estem treballant. És cert que la nau ja vam estar parlant també en serveis territorials ja abans de l'estiu, i li van fer també una altra proposta perquè la nau la volem recuperar per la ciutat i en aquest cas l'escola d'hoteleria l'hem ofert també un terreny i també un edifici. Llavors estem ara amb la consellera quan tinguem la visita per poder-ho estar-ho treballant. Molt bé. Doncs tenim un altre correu, en aquest cas ens l'envia la Carme Gómez, ens el va enviar a finals de juliol, és veïna del carrer Roses i ens explica tota una sèrie de problemes que ha tingut amb el subministrament elèctric al seu carrer. Ella viu al número 77, sembla ser que, consultats alguns veïns d'altres finques properes, com el número 71 i 73, doncs han tingut el mateix problema. Faig un resum del correu perquè la veritat és que és molt, molt extens. Ens explica com ha anat intentant solucionant-ho. Finalment, sembla ser que Endesa ha manifestat que aquest problema podia estar ocasionat per les darreres obres que s'havien començat aquella setmana en relació al soterrament. I la consulta que fa concretament és si hi ha per part de l'Ajuntament coneixement d'alguna anomalia en la població d'aquestes característiques, és a dir, alguns talls de subministrament elèctric relacionats amb el soterrament. Una vegada fetes les reclamacions a la companyia elèctrica, ens diu, i que aquesta manifesta que per la seva banda tot és correcte, tot i que continuem els veïns patint aquesta situació, què farà l'Ajuntament per tal d'esbrinar si la causa d'aquest problema ve originada per les obres i com es pot resoldre? D'entrada no teníem cap notícia en aquest cas que els hi passava aquí a Roses Castellvell. El tema és que l'empresa que tingui, sigui Endesa, sigui la que sigui, si li està comentant això, nosaltres per la part d'obres d'Adif, que tenim el contacte també directe, si hi ha hagut a vegades algun ensurt que no és a Rambla, sinó és més cap al carrer Constitució, a mossèn Cinto Verdaguer, que és el que està més proper a l'obra, ens posem d'acord amb ells. D'entrada, no ens consta absolutament que hi hagi hagut cap problema amb el tema de talls de subministrament. El que sí que li puc comentar és que si persisteix, el que podem fer a l'Ajuntament és acompanyar-la amb el tema de la companyia que tinguin, perquè tinguin el retorn de que per part de la companyia d'Adif no hi ha cap problema i en tot cas és de la mateixa empresa que li administra en aquest cas el tema de la llum. Molt bé. Doncs amb aquesta pregunta aprovem el curs 2023-24. Ara anem a pel 24-25, Favorablement. Sí, home, no. La nota que ens la posi l'audiència, perquè posar-nos-la a nosaltres queda una mica malament, Lourdes. Però l'hem acabat, ja ho tenim. L'hem acabat, l'hem assolit perfectament. Anem per les preguntes que hem rebut aquest mes de setembre. Comencem per el bloc de Via Pública, com sempre, el més extens. I anem per una pregunta que ens arriba per correu electrònic, que ens l'envia l'Assun Parreu i diu així: bona tarda, soc una veïna que viu a la plaça Catalunya número 3, d'aquí de Sant Feliu. Voldria preguntar a l'alcaldessa per què permeten que 11 cotxes aparquin durant hores al mig de la plaça quan està prohibit. Jo hi ha dies que no puc sortir de casa perquè tinc cotxes a la porta. La Guàrdia Urbana sap d'aquest problema i no ve mai quan els ho comento. L'Ajuntament sap això des de fa un any i no he rebut mai cap resposta. Des que es va modificar la plaça Catalunya i en aquest cas es va pacificar tota la zona, el que sí que tenim coneixement que tenim dues escoles, tant al Nadal com Verge de la Salut, i sabem que el tema d'encotxar, desencotxar, estan allà. També tenim una escola bressol al costat. El que sí que també li puc comentar que la policia local, per anar a Eugeni d'Ors, que és on té la seva seu, ha de passar per allà davant, i que en aquest cas, si veu que hi ha estacionats, perquè estem parlant, o per incivisme o per estacionats, sí que estan a sobre.
I a més no és que tinguin un horari entren i surten tant en motos com en cotxe a la policia local. El que sí que donaré compte de que puguin estar més atents, sobretot en aquests horaris que pot ser que els deixin més estacionats i mentre estan donant de berenar als nens, no ho sé, o alguna cosa deu estar passant en aquest sentit. Però també vull recordar que a primera hora del matí tenim policia local i a l'hora de la sortida també de l'escola allà hi ha policia local. Llavors l'únic que farem és que els pares que per incivisme o per aparcament indegut farem l'amonestació. Molt bé. Hem de poder conviure les dues coses. Sí, està clar. Un altre correu. En aquest cas ens l'envia el Juan. Diu, bona tarda, des dels carrers que donen la benvinguda, entre cometes, a Sant Feliu, Laurea Miró i Josep Ricard, tenen en mal estat les voreres, l'arbrat i el paviment. Hi ha algun pla per millorar-los? La capital de comarca sembla una ciutat grisa quan entres per ells. A veure, és cert, i li tinc que donar la raó, que si mirem el global de tota la ciutat, si no s'ha fet manteniment durant tots els anys, cada vegada es va degradant. El que sí que teníem és el pla de pavimentació, que és el pla de mandat amb inversió durant aquests 4 anys, i per l'altre comentar-li que el que farem és una altra vegada recórrer tot el tema d'inversions en el que la ciutadania, associacions de veïns i ciutadania, podran fer com ho fèiem en aquell moment amb el clic i pala, que és un tema d'un procés participatiu i que hi haurà hem d'aprovar el pressupost 2025 per poder-ho fer, posarem 600.000 euros i amb aquests 600.000 euros podem fer també per barris i fer, que com havíem fet en la legislatura 15-19, que ja vam començar-ho a fer quan governàvem, el tema de que fèiem cruïlles per adaptar-les, arreglàvem voreres, al marge del pla de pavimentació i al marge del pla de mandat. O sigui que cada any volem fer una altra vegada el treball conjunt amb la ciutadania per poder millorar, en aquest cas, cada un dels barris. Molt bé. Anem a per un altre correu. Sembla que totes les preguntes entrin per correu electrònic, però no, ja sabeu que teniu altres vies d'entrada per formular la vostra pregunta. En aquest cas és la Ruth, que ens diu això mateix, que ara mateix llegiré. Bona tarda. A causa d'una situació personal on ens veiem immersos en l'intent d'aconseguir una llicència d'obres, m'agradaria saber el motiu de la falta de transparència en l'ordre i els terminis en la concessió de llicències d'obres, així com el motiu pel qual tarden més de 6 mesos en tramitar-se, amb tots els perjudicis que això comporta, tant econòmics com de salut mental. Gràcies. Sabem que l'estrès de fer obres és important, que quasi bé tots hem estat en algun moment o altre puguem fer obres. Comentar-li que és cert que ens vam trobar també tot un seguit d'expedients acumulats, s'han anat tirant endavant cada un d'ells. El temps i transparència n'hi ha, però cada un és diferent, no podem generalitzar-ho. Per què? Perquè ens entra un expedient i igual l'arquitecte veu que en aquest cas en un mes i mig, 2, ha de presentar unes modificacions perquè no compleix, se li torna a traslladar a la persona i ha de tornar a treballar amb els seus arquitectes, amb els seus enginyers per retornar aquesta documentació una altra vegada bé. Això sí que passa temps. Si no hi ha res, si tot quan ho entres està bé, són 4 mesos. Per què? Perquè els arquitectes el que fan és revisar que en aquest cas tot l'expedient està bé, compleix la normativa que tenim i després es passaria per Junta de Govern i ja està. Junta de Govern la tenim cada setmana. Llavors és molt difícil que triguem més d'això. Llavors jo li demanaria, en aquest cas, en el seu cas concret, que la podem acompanyar, que tenim les arquitectes que li poden acompanyar i veure què li passa en el seu expedient o en la seva tramitació. I no és la primera vegada, i llavors a vegades tenen sorpresa, dius, escolta, no m'havia arribat o sí que hem trigat en donar la resposta a la petició de l'Ajuntament. Llavors jo li demanaria
que es posi en contacte, que l'acompanyarem, en aquest cas des del departament, per veure com està el seu expedient i el seu tràmit per solventar-ho. Sí que estem ara fent tot el tema de modificació, en aquest cas amb la nova llei que hi ha per agilitzar els tràmits. Pots donar per assabentat, però sempre i quan no sigui una obra major que pugui tindre perill les cases del costat o perquè tens veïns a dalt o a baix. Llavors ara estem amb el tema de lleugeria. Ja ho hem fet i el tràmit és aquests 4 mesos, i ara el que farem és, amb la nova llei, a veure si fem un tràmit molt més ràpid. El tràmit ràpid és que pots donar-te per assabentat, t'autoliquides tu mateix la part que has de pagar, i així ens passa amb algunes menors que ho poden fer-ho. Llavors ara mirarem també les obres majors a veure si podem adelantar-ho. Molt bé. Anem a veure una altra pregunta. En aquest cas fa referència al Parc Nadal. Ens arriba per WhatsApp i ens l'envia la Fina. Buenos días, quería hacer una pregunta para el programa de la alcaldesa. Mi pregunta es en referencia al estado actual del Parc Nadal. El parque está completamente destruido, sin apenas césped y convertido todo en tierra, no solo por la sequía, sino también por el paso de la gente al estar cortada la calle Constitución. ¿Me podría explicar la señora alcaldesa por qué se está descuidando tanto su estado? Cuando se quiera recuperar ya será tarde. Es una pena que un espacio tan emblemático de la ciudad acabe así. En otros pueblos no hay tanta dejadez con los jardines y tienen las mismas restricciones que Sant Feliu. Muchas gracias por la atención. Pues Fina, no tenen les mateixes restriccions que en Sant Feliu, però no el mateix ús. En aquest cas estem parlant del Parc Nadal. Al tindre l'estació provisional i tindre l'obertura, tenim parcs tancats que no havíem tingut cap problema, i quan havien hagut problemes de gespa feia la replantació per les taques aquelles que hi havia grogues i podies treballar-ho. És veritat que hem tingut la sequera, és veritat que s'està fent tot un planejament de canvi, no cometrem el mateix error de tornar a sembrar gespa, hi haurà algun tros sí, però no tot, i s'està treballant en la planificació del Parc Nadal, ara també, i aprofito, amb el tema de la replantació de l'arbrat. L'arbrat no l'hem pogut replantar perquè no ens deixaven, tampoc és l'època, ara com ve l'època estem demanant permís ja per poder replantar, i aquí és l'ús també de les persones que tenen que anar cap a l'estació provisional que tenim. Jo li demano paciència, que quedarà bé el parc, que estem fent ara tot aquest nou replantejament, i el nostre interès és que tinguem els parcs emblemàtics. Ens passa, en aquest cas en gespa, al Palau Falguera, i ens passa també en aquest cas en Europa. Recordem que el de l'àrea metropolitana, que és el Llobregat, també estem treballant amb ells per replantar i estem també reorganitzant. Molt bé. Anem a per una altra pregunta que ens arriba per WhatsApp. En aquest cas és el José Antonio qui ens ho envia, adjuntant-nos tota una sèrie de fotografies que la veritat és que ajuden molt a ubicar el problema, ¿no?, que presenta. Señora alcaldesa, desde que usted está en el cargo, no han pasado ni una vez el servicio de limpieza por la zona de las bicis en la Nacional 340 y los setos no han sido podados. Y los 4 que han podado los han dejado de una altura de 50-70 centímetros. Como puede ver en las fotos, estos setos están invadiendo el paso de las bicis y puede ocasionar algún accidente. Tendría que llamar la atención a parques y jardines y que poden los setos y el servicio de limpieza que pase la máquina, si no quiere que algún día pase un accidente, y también el servicio de alcantarillado está tapado y cuando caen 4 gotas se forman charcos. Espero que se solucionen todos estos problemas, señora alcaldesa, ya que con los otros alcaldes esto funcionaba. Punt. Muchas gracias. Bueno, dubto que funcionés perquè precisament vam tindre una reunió amb Soler i Sauret amb la problemàtica que hi ha d'amplada d'aquests arbustos, perquè no són, cada un hi ha diferents aquí, no per anar posant el nom als arbustos en aquests. Era una queixa reiterada, un perill, i vam tindre un accident ara fa uns 2 o 3 mesos, d'un camioner que va deixar el camió en un costat i va passar per entremig de l'arbustiva, que ho feia malament, perquè no va passar per el lloc que es tenia que travessar, i el va atropellar
En aquest cas va tindre un cop amb una de les línies de bus, en aquest cas l'autobús de Soler i Sauret. A través d'això vam fer una reunió, va dir que va ser una queixa reiterada durant tots aquests anys, per això dic això, perquè no és que m'ho inventi jo, Sí. i el que hem quedat és que la deixàvem a 50, anàvem estant podant, hi ha un pla de poda, però a més ara més exhaustiu, amb el tema d'estar-les tallant, i el que farem és reposar-les totes. Què vol dir? Que les traurem, que hi haurà un tipus d'una jardinera alta i la intenció de la ciutat de les roses és que hi hagin rosers. Llavors ja no tindrem aquesta problemàtica, perquè és cert que les plantes tenen aquest mal costum de que quan plou ara, de créixer. I vas podant i van creixent les plantes. A casa van molt bé i aquí és una molèstia. Llavors anar fent despeses en un espai que requereix que tot el rato estiguis estant podant, també tenim la resta de la ciutat. Llavors el que farem serà aquest projecte de fer créixer aquestes jardineres altes, que ens faran el projecte per poder-ho fer, i tindrà a dalt com una jardinera. Per què? Perquè no ho podem deixar obert i deixar Molins de Rei ho ha fet. Fora d'estar podant, ho ha tallat tot, ha cimentat i ho tenen obert. A nosaltres dol molt que quedi tan asfalt, no? Tan sec. Llavors intentem ara fer amb aquest projecte fer la separació perquè la gent no creui per on te vulgui, perquè això ens està passant. Traurem les parades també del bus a l'interurbà que passa i algun urbà que tenim, com és l'SF3 al cap de setmana i l'SF2 per si va tanatori. En el centre canviarem això també ja poso mobilitat aquí, perquè farem aquests passos per poder travessar, que quedin clars, que quedi separat, i canviant també aquestes parades de l'autobús, això també ens ajudarà a reordenar. Però en aquest cas ja he explicat el que ha fet Molins de Rei, la queixa reiterada de tots aquests anys, per això he comentat el que he comentat, i la solució que ens l'accepta també tant a la part industrial d'Epla, que és tot el polígon industrial, com en aquest cas Soler i Sauret. Molt bé, doncs una altra pregunta que ens arriba, en aquest cas per correu electrònic. Ens l'envia la Montserrat. Buenos días, por favor, venid a cortar las adelfas de la carretera Laurea Miró 392 de San Feliu, que ya no se ve para cruzar la calle. Por favor, contestadme cuando vayáis a venir a cortar las adelfas, porque están muy altas y puede haber accidentes. Espero vuestra respuesta. Saludos. Una mica és el mateix que he contestat. Sí. Ara estem també on està la rotonda General Mansó i Laurea Miró, la Sanson amb Laurea Miró, i també estem aclarint perquè la circulació també viària, i en aquest cas, degut també al soterrament que tenim que anar fins al carrer Comerç, quedi més baixes aquest tema de l'arbustiva, però és la mateixa contesta. Traurem tota aquesta arbustiva per anar a un altre model. Molt bé. Doncs canviem de bloc, deixem la via pública i ens n'anem a equipaments i parlem concretament del soterrani de la Sala Ibèria. És una pregunta en format de queixa que ens envia algú de qui no coneixem el nom, només el seu número de WhatsApp per poder-li respondre. Diu així: hola, bona tarda, volia fer una pregunta pel programa L'Alcaldessa Respon. Soc usuari de la Sala Ibèria i volia denunciar públicament l'estat actual de l'edifici. La part de baix de la sala, on les entitats guarden els instruments i el material necessari, està en molt males condicions. No es pot ni respirar de la pudor humitat. Hi ha rates, cuques, brutícia i les parets es cauen a trossos. M'agradaria saber com pot consentir l'Ajuntament que tantes persones facin ús d'aquest espai en unes condicions que ja són insalubres. Hi ha previst una solució per a aquest problema? L'única seria una reforma integral d'aquest espai municipal tan important per la vida cultural de la ciutat. Gràcies per atendre'm i una cordial salutació. Gràcies per coincidir que és un dels espais importants i que vam fer un esforç a la legislatura 2007-2011 per comprar,
Recordem que era una sala de festes i la va comprar, en aquest cas, l'Ajuntament, amb queixes polítiques d'altres grups polítics en el seu moment que no ho veien adequat poder-la comprar quan han vist realment la necessitat abans de que posessin un bloc de pisos en allà. Això d'entrada. Quan la vam comprar, recordem que la sala, aquest espai que hi ha les gàbies, que les gàbies també vam estar mirant-ho en el seu moment per fer igual que es feia també a Granollers amb les gàbies per cada entitat. Abans hi havia unes cuines perquè era una sala de festes. Es va tindre que treure totes les cuines i adequar a l'espai. És veritat que l'ús ara és intensiu. És cert que també tenim un conserge municipal que ens passa els partes de les possibles millores o perquè hi ha incidències i d'aquests fets que m'està dient de rates i cuques no ens n'ha passat absolutament cap. Jo parlaré també en aquest cas amb el responsable que tenim de l'edifici, que és el que, igual que les escoles bressol, les escoles de primària, perdoneu, a les escoles de primària tenim el conserge, doncs aquí també tenim consergeria, que és el que ens va passant. Una vegada fet això, compleix la normativa d'incendis, compleix les diferents normatives del moment. Si estem parlant que es va treure i tot, acabaria estant tot arreglat en el 2012, 2013, en aquesta legislatura, la part de baix, perquè la de dalt no la vam tocar. Després vam dividir la part de més amunt per ficar despatxos i edificis. M'ho agafaré, aniré a veure-ho personalment, i mirarem a veure quina és la solució, perquè per lo que entenc és les olors d'humitat d'un sòtano, això vol dir que ha d'haver-hi un tema de circulació d'aire. Llavors s'ha de mirar si és que està tot el dia tancat d'un costat a l'altre o ha de tindre obertura, que a vegades és tan fàcil com això, però que ho mirarem. Molt bé. Passem al bloc convivència. Tenim un parell de preguntes relacionades amb aquest àmbit. Una d'elles ens la fa arribar al Raimon per WhatsApp. ¿Cuándo se pondrá coto y control en la calle Joana Raspall a la velocidad y a los ruidos de las motos con el tubo de escape modificado que llevamos más de un año sufriendo los vecinos de esta calle? Pues sí, és un carrer que abans era carrer, ara és vial, perquè tenim tancat Avinguda del Sol o 11 de setembre per part de Sant Joan d'Espí, perquè estem fent les obres del soterrament a lo que és la Riera Païssa. Ja vam dir que hi hauria més d'un any d'obres, però per poder entrar a la ciutat hem d'agafar la rotonda Llorenç Sans per poder entrar a Joana Raspall i agafar Ansel Clavé per poder entrar en el centre de la ciutat. La policia, en aquest cas, comentar-li que tampoc estan passant, si hi ha motos trucades i les agafen, doncs tindran una sanció. I el tema que entre Josep Gaspar, que baixen de l'Aureà Miró, Joana Raspall, o de l'Avinguda del Sol 11 de setembre a Joana Raspall, ara tenim intensitat. No serà sempre, però jo demano paciència, perquè és que ara tenim la ciutat entre la Riera Païssa, els dos ponts de Verge de Montserrat, el pont de la Salut, tot tancat, tenim afluències on no tenien que ser-hi, on no hi seran una vegada puguem obrir Riera Païssa, ja tot això també millorarà. Anem a veure una altra pregunta que ens arriba per WhatsApp. En aquest cas desconeixem el nom del ciutadà o de la ciutadana que ens ho envia. En tot cas, pregunta para la alcaldesa. ¿Podría explicar por qué tenemos que aguantar que la recogida de basura se realice a las 11 de la noche, a las 2 de la madrugada y a las 5:30 de la madrugada, cuando en su programa electoral uno de los puntos era cambiar esos horarios que, por otra parte, no respetan el descanso de los ciudadanos? Hace un año de las elecciones ya. Muchas gracias. Sí, és una de les meves problemàtiques i que vull buscar solucions. Recordem que tenim la mateixa empresa encara contractada, que se li acaba i que estem amb... Mira, aquesta setmana ens han donat la bona notícia que la Generalitat, el tema de preus que té que anar a la nova aplica, ens ha donat llum verda. Això vol dir que ja podrem adelantar. El que sí que hem demanat al servei és una mica de reorganització. És cert que hi ha
hi ha freqüències perquè hi ha freqüències del camió que ve a buscar les escombraries i ve a buscar no tots els camions poden recollir-ho tot. Llavors, depèn de les freqüències i selectiva que agafin, coincideix a vegades amb un mateix dia, d'aquí ve. Però recordem que no sempre els mateixos horaris a tot arreu. El que sí que hem intentat és que si, m'ho invento, que si comencem per Mas Lluí, una altra vegada comencem per Falguera i l'altra comencem per Bertran, per intentar minimitzar aquesta problemàtica. Però que hi estem a sobre, que hem intentat fer amb els mitjans que tenim que es pugui recollir, però recordar-li que físicament els camions no poden recollir tots el mateix. No podem recollir el vidre i l'orgànica, uns recull l'orgànica aquell dia i si coincideix que tenim el vidre, tindrem 2 camions que vindran en aquell mateix moment, però que no és cada dia tampoc. Molt bé. Doncs ara anem pel darrer bloc, l'hem denominat altres, perquè són les preguntes que ens han arribat a última hora i que de seguida contestarem, però abans escoltem una miqueta de música i recordem sobretot quines són les vies de contacte que tenen els nostres oients i la ciutadania en general amb aquest programa per poder formular les seves preguntes, que com ja sabeu, responem en rigorós directe. Anem per les vies de contacte i una miqueta de música i de seguida reprenem. Vols fer una pregunta a l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell? Fes-la arribar a les xarxes socials, al correu alcaldessarespon@santfeliu.cat, al telèfon 93 666 69 85 o al WhatsApp 608 183 751. Passen gairebé 8 minuts de les 2 en punt del migdia. Seguim en directe amb el programa L'Alcaldessa Respon. Recordem que aquesta temporada hem canviat l'horari. Serà el tercer dimecres de mes, de 1:15 del migdia a 1:15 de la tarda. Costa els quarts, Lourdes? Costa els quarts. Costa. Mira que... Jo encara ara ho haig de pensar abans de dir-ho. 1h30, d'1h30 a 2h30? Sí, però clar, mitja... Mitja no t'agrada? No queda gaire, no. D'1:30 a 2:30. Doncs ja està, d'1:30 a 2:30. Ja està. Doncs aquí estem, no? Molt bé, així, a casa de totes les veïnes i veïns que ens estan escoltant. Exacte. Doncs estem responent a aquelles preguntes que ens heu fet arribar. Ara encetàvem tot just un darrer bloc que l'hem anomenat altres perquè hi ha diferents tipus de preguntes de diferents àmbits, però que són les que hem rebut en les últimes hores i en els últims dies, així que anem a donar resposta a totes i cadascuna d'elles. Comencem per un correu electrònic que ens ha enviat María Rosa Cabrera. Digo así: buenas tardes y gracias anticipadas por responder. Mi pregunta es muy concreta. Ya que ahora gobierna el Partido Socialista en Cataluña y en Sant Feliu también, le pregunto en qué vamos a notar los ciudadanos de Sant Feliu ese cambio de gobierno cuando acudamos siempre por necesidad al Moisés Broggi. Por experiencia personal, e imagino de muchos ciudadanos de Sant Feliu, es muy difícil o casi imposible que una persona mayor, y cuando digo muy mayor es muy mayor, pueda ser ingresada en este hospital, derivándolos a sociosanitarios que, como usted sabe, no es un hospital. No hay camas, nos dicen, en urgencias. ¿Habrá camas para que nuestros mayores, muy mayores, puedan estar en su hospital de referencia ahora que la sanidad la gestiona el PSC? Reciba un cordial saludo, María Rosa Cabrera. Doncs Maria Rosa, el que sí que puc comentar és que hem demanat reunió també amb la nova consellera de Sanitat per parlar de diferents coses. En una és el trasllat del CAP Rambla i per l'altra la problemàtica que tenim nosaltres amb el nostre hospital de referència, que és el Moisés Broggi, i també amb les diferents necessitats que hi ha en el tema residència i salut. Llavors, comentar-te que compartim absolutament que si una persona gran, sigui el gran que sigui, necessita estar hospitalitzada, doncs ha d'estar hospitalitzada. El tema és que no s'entén que tingui que passar un sociosanitari. Un sociosanitari es passa quan realment és un tema que ja
a l'hospital i ha fet el seu pas, si s'ha d'operar, doncs opera, i després el tema de recuperació, en vez d'anar a casa, pugui passar al sociosanitari durant un mes o mes i mig o els 2 mesos que necessiti per la recuperació i la tornada a casa. Llavors, quan hi ha casos així, sí que m'agrada que ho pugueu explicar i així quan jo tingui la consellera també li puguem fer arribar. Ja ens havia passat també en altres moments aquí a la ciutat que havien dit que es havien fet una ecografia amb el tema de pròstata, per exemple, i que no li havien donat hora als especialistes aquí al CAP Rambla fins al cap de més de mig any. I clar, sabem que si te fan una ecografia és l'immediat com estàs, perquè si t'han de visitar dintre de mig any, 8 mesos o un any, ja no estaràs igual. Pots estar pitjor, pots estar millor, no ho sé, però sempre intentem mirar-ho. Però que aquí esperem que amb aquest canvi de govern es pugui modificar, que si hi ha llits tancats es obrin i que també la problemàtica, que no ho comentem, però la problemàtica amb el tema de doctors, doctores i especialistes també puguem tindre, en aquest cas, les necessitats cobertes. Recordem que la salut és un dret. Doncs anem a per una altra pregunta que ens arriba per correu electrònic. No és una persona, és una associació, en aquest cas l'associació veïnal Vallvé. Diu així: benvolguts, us enviem la nostra pregunta a l'alcaldessa. Ens agradaria saber com després de més d'un any el govern encara no hem pogut fer una reunió amb l'alcaldessa o membres de l'equip de govern per tal de poder compartir temes que preocupen al nostre barri Can Nadal. No ens referim a parlar sobre els problemes d'incivisme al barri, que sí que hem fet, sinó de poder compartir demandes del veïnat, dubtes o propostes de caire més general i de futur. Ho hem demanat oficialment per correu electrònic i per instància més de 4 vegades sense obtenir cap resposta. I ens posen les diferents dates: 29 de maig de 2023, a l'inici de mandat, 4 de juliol de 2023 i del 2024, 7 de juny i 10 de juliol. Doncs no ho sé, a mi em sap greu perquè jo tinc present que m'he reunit amb ells i no crec que ho hagi somiat. El tema que jo em vaig reunir, si vaig agafar el meu càrrec en el 23, el 17 de juny, i el mes de juliol em vaig reunir amb el Vallvé, amb tot el tema d'octubre em vaig reunir amb el Vallvé i el desembre també, del 23. I d'aquest 24, per agenda, si jo no he pogut estar i he estat el primer tinent d'alcalde, ens hem reunit al gener i ens vam reunir al maig. Llavors, recordar que també tenen un regidor de barri, en aquest cas és el Jaume Manyoses, i com a regidor de barri, com els altres regidors de barri i regidores de barri, es reuneixen mensualment amb l'associació de veïns i, a més amb els veïns que no formen part de l'associació que li puguin dir. Llavors, jo lamento que m'ho hagin comunicat així, saben que en tenen al costat, també he estat a les festes del cap de setmana que també tenien, i que si hi ha qualsevol cosa, sempre en tenen, fins i tot en tenen per WhatsApp, o sigui que ja sé que no ho puc dir-ho per la ràdio, però estic bastant a mà per poder parlar. En tot cas, si ens van veure al maig, ara que comencem el curs, com han dit a l'inici, farem la reunió amb el seu regidor també de barri, perquè vull que estiguin sempre regidores i regidors de l'àmbit, i amb mi mateixa, cap problema. Però que sapiguem que sí que ens hem reunit tant en el 23 com en el 24. Molt bé. Pregunta que ens arriba en format piulada a través del nostre Twitter, i una pregunta molt concisa. Al final, el pàrquing de terra del complex i el poliesportiu, què es construirà? Bueno, veurem el tema de planejament, que l'hem d'aprovar el mes de desembre en el ple, i l'empresa aquella que va guanyar en el seu moment, que és Under Project, està ara amb el tema de redacció. Recordem que es traslladarà el Cap Rambla en aquest espai, i tot allò que deien que hi havia habitatges en el mig no hi haurà habitatge. Llavors hi haurà tant serveis o equipaments esportius, en aquest cas el complex de piscines, que s'amplia l'edifici, es ficarà una piscina externa, tot a la vegada no ho podrem fer, anirem fent per fases. L'altre estarà també, que estarà fent frontis amb Rambla, estarà el Cap Rambla, el trasllat del Cap Rambla, per això la reunió amb la consellera.
Es farà el projecte també de remodelació del Juan Carlos Navarro, perquè s'ha de remodelar, és ja dels anys 8, finals dels 80, i ens toca treballar, i que volem que passi amb aquesta capital del Baix Llobregat, que a més augmentarà de població. Ara ja estem a punt d'estar als 47.000, arribarem als 50.000, necessitarem més equipaments. Llavors ja és hora que la nostra ciutat tingui un teatre auditori públic, al marge de que puguin tindre les entitats, puguem tindre també conjuntament una escola de música adequada, insonoritzada, en els mateixos espais, i això és el que presentarem del que ha de passar en aquest espai. En el frontis del mateix espai cap a el que serà l'estació nova, a part sobre els equipaments o dintre els equipaments, sí que en aquell espai sí que hi haurà habitatge, perquè hem de posar habitatge perquè és una necessitat també. Això és el que li puc comentar, ho veurà exposat, també tindrem diferents oportunitats per presentar-ho, i ho presentarem a la ciutadania una cop ja ho tinguem acabat de redactar. Penseu que estem movent també peces, estem treballant també amb la Conselleria de Justícia per tindre el Palau de Justícia, s'està treballant també que presentarem en aquest ple del mes de setembre què és el que ha de passar o què volem que arribi a passar a les Grasses en l'espai esportiu també, i veurem una mica ja tot aquest quilòmetre i mig i una mica més enllà, que no solament està en l'àmbit soterrament, el que volem que passi al llarg de tots aquests anys, però també recordar a la ciutadania que ni tenim la part econòmica, només un ajuntament per tirar-ho endavant, sinó hem de comptar amb les altres administracions supramunicipals, sigui Generalitat, Diputació, fins i tot Ministeri, i també en molts casos també a nivell també públic o privat. També hem d'estar buscant també altres operadors aquí. Molt bé. Dues preguntes ens queden, i les dues han entrat per WhatsApp en les darreres hores. Una ens la fa arribar l'Àlex, diu així: hola, alcaldessa, la meva pregunta va adreçada a les llars d'infants públiques de Sant Feliu. La llar d'infants Ginesta, a diferència de les altres, no té un servei d'acollida de tarda o té un servei d'acollida limitat si no hi ha molts infants en acollida. M'agradaria saber per què aquesta diferència de la llar d'infants Ginesta envers les altres, i també si ens pot explicar si és veritat perquè les altres són públiques i aquesta no és de titularitat pública al 100%. És de titularitat pública, però no deixa de ser pública, però que no són contractades i no són personal de l'Ajuntament. Llavors és el personal de l'Ajuntament, que són les altres tres que ja van néixer així, i aquesta en el seu moment va ja néixer externalitzada, llavors el personal és externalitzat, és la diferència. Per l'altre costat, el que fem, els sous de totes les escoles bressols, bressoleres, directores de les escoles bressols, de les tres, la paguem amb un capítol que diem nosaltres, en l'Ajuntament, és un funcionariat, i aquesta està externalitzada, que dintre d'un any se li acaba i tornarem a fer-ho. Per què no es pot incloure? Perquè tenim una llei que és l'Arsal i no podem augmentar tampoc el capítol 1, no ho deixen ni les arques municipals. El que fan és treballar conjuntament les quatre fem tot el projecte educatiu de la ciutat, no van al marge, i per l'altre costat tenen diferents, sí que és veritat que tenen diferents propostes o en aquest cas servei. El que té Ginesta és casal d'estiu i en canvi les altres no tenen casal d'estiu. Això és una de les coses que també tenim que valorar. Tenen més hores de servei que no tenen la Ginesta, que no té les altres tres. O sigui, tenim unes diferències. Perquè a Fàbregas vam fer casal d'estiu aquest any perquè hi havia prou infants i es va externalitzar. No eren les bressoleres ni el personal que estava. En canvi, a Ginesta tenen que això és una de les coses que comentaven, tenen el mateix personal.
Llavors, és cert, va néixer d'aquesta manera. Hi ha municipis que no en tenen d'escola municipal, escola bressol municipal, i la tenen de la Generalitat, que és l'altre punt. Per què no es va fer aquí de la Generalitat? Perquè no ens ho atorgaven. I en aquest cas ha sigut voluntat política sempre de tindre les escoles bressol. Fins i tot Fàbregas, recordem que no estava a la Salut. En aquell moment jo estava també de regidora, vaig estar d'alcaldessa en aquella legislatura i vam treure l'escola bressol Fàbregas de dintre de l'escola de primària de Gaudí, i un lloc on la van posar és on no existia una escola bressol mai, que en aquest cas és el barri de la Salut. Llavors ja teníem una redistribució d'escoles bressol. Llavors tenim avantatges, tenim desavantatges, però en aquest cas són unes grans professionals, treballen conjuntament amb aquest programa municipal, totes elles a través de la regidoria d'Educació, i no en tinc absolutament cap queixa. Molt bé. Anem a per la darrera pregunta. Ens la formula la Mònica Aguilera. Diu, bon dia, a veure si arribo a temps. Enhorabona, Mònica, pels pèls, però sí. Hi arribes. Voldria saber com està el tema del soroll de les obres del soterrament a l'alçada del carrer Hospitalet. S'han fet les mesures de soroll sol·licitades? Quins han estat els resultats? Quines mesures s'han pres? I, per una altra banda, per què no responen les instàncies? He fet unes quantes i sempre el silenci per resposta. Mònica, primer, disculpa, no sé on estan les instàncies, les buscarem en aquest cas, perquè tindrien que anar, en aquest cas, a soterrament, a la part d'enginyeria, les que ens venen per alcaldia les anem contestant. Què ens hem trobat? Hi havia 2 focus de problemàtica, una en aquest àmbit del carrer Hospitalet i l'altra a mossèn Cinto Verdaguer, que recordem que són en aquest cas les 2 maquinàries que donen aire als treballadors que estan a sota terra. Una era que començaven a les 7 del matí a posar-les en marxa. Hem estat controlant durant aquest estiu, perquè he donat una ordre a la policia local perquè anés a aixecar acte, perquè tinguéssim més força. És cert que quan ens ho van dir els veïns i veïnes vam anar, vam estar parlant el nostre enginyer amb Adif en aquest cas, els vam dir que una o dos o canviaven les maquinàries o l'encapsulaven perquè el soroll no sortís tant. El que van començar a fer les proves de so que no ens han arribat, però el que sí que hem fet nosaltres al marge i per donar més força és el que vaig fer com a alcaldessa, és donar l'ordre a la policia local perquè passessin i aixequessin, si començaven a les 7 del matí, quan tenien que haver començat a les 8, i 2, si veien que a més produïa aquests sorolls. Llavors, amb aquest aixecament d'actes, el nostre enginyer té més força. Estem esperant aquell resultat que a dia d'avui no el tenim. Espero que jo tinc que tindre una reunió properament i ja tinguem aquest resultat, però sí que amb el resultat volem solucions. I aquí estem al costat de totes les veïnes i veïns que tenen en aquest cas. Ja tenim les molèsties de so de fora o depèn de quin carrer, mossèn Cinto Verdaguer és el que està en aquest cas més afectat també per al tema de pols, camions i de més, poder solucionar que això té una solució. I l'altre que, clar, és una necessitat, perquè, com he comentat, han d'obrir abans el tema d'aire perquè es pugui seguir treballant. Són molts quilòmetres, recordem que són 3 quilòmetres de túnel, en aquest cas, per sota terra, i hem de també tindre la seguretat dels treballadors que estan en aquest indret. Parlant de soterrament, alguna novetat? Ara, per exemple, des del setembre s'ha posat en marxa aquest servei gratuït per creuar la zona afectada pel soterrament? Molt bé, en el sentit obres va on time. Diguem que tot va, ara estem en el punt central del que serà la nova estació, que és la que comunica els dos diguéssim, túnels, el que va de Molins, el que ens ve per Molins de Rei i el que ens ve per Sant Joan d'Espí, que són 2 maneres constructives diferents.
o el que va per Molins van traient, ja estan fent la destrossa perquè quedi el cercle bé, i per l'altre, com que han fet les parets i el tancat per dalt, ara poden estar ja baixant amb els camions i començar a treure terra. I per l'altre ja estan fent, a més, el que serà la nostra estació, que recordem que són 2 plataformes per sota terra i més l'exterior, o sigui que som 3. Seria com perquè tothom es faci l'efecte, com a Sants, tenim l'estació amb vidre per dalt, baixaríem una andana que nosaltres a Sants ja agafaríem el tren, allà agafarem ja els tíquets per poder entrar i imagineu-vos que anem per sota i una altra plataforma a sota, que seria aquesta, com agafaríem ja les diferents línies de tren, i la llargada són de 200 metres. O sigui, és un treball ingent, però de moment segueix ja, com he dit, el seu procés normal. De moment no hi ha cap pega, només tenim les pegues que patim tots i totes de tindre una ciutat sitiada perquè tenim 1,5 quilòmetres i hem de passar per Montejurra i carrer Comerç, i per l'altra la problemàtica de sorolls o pols que en aquest cas fa. Per això ve que van comentar de buscar una solució. Ja que tenim la passera que es va obrir la segona quinzena del mes de juliol per darrere del casal de la gent gran, vam comentar amb l'àrea metropolitana la possibilitat de tindre una llançadera, un microbús. En aquest cas, qui va guanyar en el seu moment en l'àrea metropolitana era Solís Sauret, com a empresa. No tenen aquest microbús, de moment, això no vol dir que no el puguin tindre, i com que el compromís era que 1 de setembre, que abans de començar les escoles i que tinguem ja el moviment, perquè a l'estiu, vulguis o no, tenim una altra mobilitat a la ciutat, doncs que puguem tindre un transport que ens posi a l'altre costat. Sabem que la passera té un desnivell molt baix, per les cadires de rodes cap problema, per la gent que camina pot anar per les escales o per la passera tampoc, però sí que tenim també un target de població que o bé perquè t'han operat, perquè vas amb muletes, perquè vas amb les criatures i no pots fer tota aquesta llargada, perquè vindrà l'hivern. Llavors el que hem fet és modificació del trajecte de l'SF1, SF2 i SF3, que et pararan a davant del casal de la gent gran, Unió Coral, aquella vorera. Podreu agafar el tíquet gratuïtament, tinguis l'edat que tinguis, dona igual, l'edat que tinguis, i ens portarà a l'altre costat a Rambla, Marquès de Monistrol, que hi haurà l'altra parada. I al revés, per baixar, des d'allà podrem agafar un SF2, que també agafarem el tíquet, i és obligatori agafar el tíquet perquè sense el tíquet no tenim assegurança. Llavors es dona igual si tens la targeta, la T4, la rosa, la de mobilitat, la d'acompanyant. Deixeu aquestes, si l'agafeu en aquests 2 indrets, la teniu gratuïta. Fins quan la tindran gratuïta? L'altra pregunta. Doncs fins que s'acabi el soterrament, fins que puguem passar tranquil·lament d'un costat a l'altre. El que hem fet com a equip de govern i com a alcaldessa de buscar una solució immediata ha sigut aquesta. El cap de setmana el tenim, sí, el tenim amb l'SF3, que sabem que no té el mateix timings, no? Sí que el tenim cada 50 minuts, seguirà i també podrem passar. Quina modificació han fet? Doncs, com que també hi havia queixes per Josep Ricard, que passava l'SF1, l'SF2 i el 52, en aquest cas passa SF1, SF2 i SF3 per Rambla, i per Josep Ricard només passa el 52, o sigui que hem pacificat també aquell carrer. Molt bé. Doncs ho hem de deixar aquí. Un altre dels serveis que ha entrat en funcionament aquest setembre és el servei de canguratge puntual. De cara a l'octubre ja podrem fer una miqueta de balanç de com... Sí, animar la gent que ho faci, que tingui la confiança, que no és allò que busques a una veïna, en tots els meus respectes, o una noia jove i de més, que és una empresa, que ho estem fent amb el tema de temps de cura i que les mames monoparentals, que els pares i totes les famílies puguem portar, tenen 10 tíquets gratuïts, són 10 hores,
Ho tindrem fins al mes de desembre i jo els animo que no ho poden demanar d'un dia per l'altre, sinó que tenen un QR i tot, ho tenen per xarxa, ho tindran amb el fulletó també a les escoles. Són per nens de 3 a 12 anys, a màxim 3 criatures, si tens una quarta ja és complicat, i les felicito si tenen una quarta, i que ho poden tindre un servei d'1 hora. O abans d'anar a l'escola perquè te'ls portin a l'escola, per anar-los a recollir, o bé perquè tinguis que fer una activitat o tinguis que anar al metge. Llavors aprofitem aquesta gratuïtat i d'aquest bon servei. Doncs, com dèiem, en parlarem en el proper programa, perquè ja tindrem dades de quantes famílies han fet ús d'aquest servei, que esperem que siguin moltes. Al principi costa, perquè a altres municipis li ha costat a l'inici, després quan ja estàs... Quan ja acaba, no? Quan ja acabes, quan la gent s'anima. Doncs el mateix que el programa. Ara que estàvem animades, doncs hem arribat al final. Lourdes, ho hem de deixar aquí. Però han contestat totes, no? Sí. Fins i tot la de la Mònica, que ha arribat a l'últim moment. De moment cap pendent. Doncs us recordem a totes aquelles persones que heu adreçat una pregunta al programa que rebreu la resposta que ha fet l'alcaldessa a través d'un enllaç al podcast amb aquesta resposta. Al control de so hem tingut el Manel González, a la conducció que us ha parlat fins ara, Sílvia Guillén. Gràcies, alcaldessa, per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres i a tots els que han participat, perquè és una font de participació poder estar aquí a la ràdio i que ens pugueu adreçar les vostres preguntes. I tant que sí. Recordeu que a radiosantfeliu.cat podeu tornar a escoltar, descarregar o compartir el podcast de l'Alcaldessa Respon i el canal de YouTube, el videopodcast de l'Espai. Que tingueu una molt bona tarda i a reveure. Bones festes de tardor. Exacte.